Bé, el Castelldefels va començar la temporada molt bé i després ha patit un sotrac, però ha fitxat bons jugadors, un especialment el senyor Josa, Guillem Josa, i per tant, i a més espero que no jugui, perquè ja saps allò de la dita de l'ex de la casa, no? Que aquí sou esteu tan acostumats a dir. Però vaja, com tot, tercera divisió, un equip que voldrà treure els 3 punts, un camp complicat, bons jugadors, i per tant haurem de fer molt bé les coses, però vaja, en la mateixa dinàmica i de sempre, d'anar a buscar els 3 punts, que és el que ens caracteritza, no especular i anar per 3 punts. A casa som un equip fort i hem de valdre que juguem a casa, i al final dominar el joc, que és el que no vam aconseguir a la primera volta, i fer-les moure amb elles. Al final també ja s'han fet un canvi d'entrenador fa poc, és una noia i també hem canviat dos o tres automatismes que també tenim en compte. Sabem que ens vindran a apretar i sabent això, al final hem de jugar amb les nostres armes. I al final el que parlem sempre, dominar les àrees, com el que últimament estem fent, i al final ens endurem el partit.